Benvinguts i benvingudes a aquesta conferència de la Societat Catalana d'Economia. Aquesta conferència, que es titula Nobel d'Economia 2022 a Bernanke, Diamond i Dybvig, què hem après sobre les crisis financeres i que impartirà el professor José Luis Pedro, és part, molts de vosaltres ja ho sabeu, és part d'una sèrie de conferències que s'ha fet en continuïtat aquí a la Societat des de 1989. I on un expert en el tema que ha estat diguem, objecte del Premi Nobel doncs fa una descripció de les contribucions científiques dels economistes que van guanyar el Premi Nobel l'últim any. No? Com sabeu, els que aneu seguint una mica els Premis Nobel que donen cada any en economia, moltes vegades hi ha un decalatge temporal important entre el moment que es fan les contribucions i el moment que es dona el premi. En el cas d'aquest any, del premi del 2022, aquest decalatge temporal és de 40 anys. Llavors, què passa? Que entre aquestes contribucions que després mereixen el premi i avui, doncs, s'ha avançat molt, segurament, en aquest camp. Aleshores, he demanat al José Luis i el que intentarem fer en properes edicions és no solament centrar-nos en la contribució per les que dels economistes als que s'ha donat el premi, sinó també amb els avenços que hi ha hagut en aquell camp des d'aquell moment fins ara. I com que el convidat, el ponent, és per definició un expert en el tema, i en aquest cas avui ha fet contribucions molt importants sobre aquest tema, també li demanarem doncs, que en el context d'aquests avenços, de l'explicació d'aquests avenços que s'han produït, doncs, ens expliqui una mica quines són les seves contribucions específiques. No? Només molt breument una petita una presentació del José Luis Pedro. En primer lloc, dic que és soci de la Societat Catalana d'Economia. Això és important. El José Luis és llicenciat en Economia per la Universitat de Barcelona i Premi Nacional d'aquell any en Economia, el premi que es dona al millor currículum de tot l'estat espanyol, el millor expedient de tot l'estat espanyol. És màster en Economia pel FEMFI i és doctor per INSEAD. Ha treballat al Banc Central Europeu durant uns anys al Departament de Recerca i actualment compagina una posició a l'Imperial College com a professor catedràtic de finances i a més i és investigador ICREA i catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra i research professor de la Barcelona School of Economics. Té un nombre impressionant de publicacions a les millors revistes d'economia, economètrica, l'EIR, el JPE, el Journal of Finance, totes molt citades. És una persona absolutament reconeguda en el seu camp. També té un llibre de referència, es titula Systemic Risk, Crisis and Macroprudential Regulation, amb el Xavier Freixas i el Luc Levin. I pels que no el coneixeu, que potser que no perquè esteu lluny del camp de macrofinances, el José Luis Pedro és famós i reconegut pels seus treballs empírics, sobretot sobre el comportament dels bancs en resposta doncs, a intervencions de política monetària o en episodis concrets, però, i en això ha estat molt innovador, utilitzant Big Data, no? Dades micro, no solament sobre entitats concretes, sinó sobre transaccions individuals. Aleshores, els seus treballs tenen milions d'observacions, no? A diferència dels que som macroeconomistes convencionals que tenim dades que tenen com a màxim doncs, 200 o 300 observacions, els seus treballs tenen milions d'observacions. No?
Són dades que quasi no les diria micro, sinó nano, perquè són realment refereixen a transaccions individuals molt concretes. I algunes de les conclusions d'aquests treballs han tingut molt impacte i han servit per comprendre molt millor, per exemple, com es transmeten les intervencions de política monetària i quin és el paper dels bancs en aquesta transmissió. Molt bé, no m'allargo més. Estic segur que serà molt interessant tot el que ens explicarà i, quan vulguis, endavant. Després, al final de la presentació del José Luis, com sempre, tindrem una estona per fer-li preguntes i comentaris. Endavant, José Luis. Molt bé, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies per la invitació, per estar aquí. És un honor. I també gràcies a en Jordi i a en Xavier per convidar-me a presentar la meva... O sigui, per convidar-me per parlar del Bernanke, el Diamond and Big Pig i una miqueta sobre les crisis financeres. Bàsicament, el Premi Nobel del 2022 va ser sobre la banca i les crisis financeres. I van ser només per tres papers. Normalment hi ha més papers associats al Premi Nobel, però en aquest cas van ser tres papers, dos dels papers al 83 i l'altre al 84. Especialment Doc Diamond, amb els dos primers papers. De fet, faré una presentació ara aquest any. La Universitat de Chicago comença un seminari de banca en honor a Doug Diamond, que és un professor de Chicago, i jo faré el primer seminari, en dues setmanes faré el primer seminari d'aquest nou seminari sobre banca organitzats pel Doug Diamond. O sigui, la meva recerca és una miqueta amb temes de banca. I després tinc una part de la recerca també en història, crisis financeres, i el paper de Bernanke és sobre la Gran Depressió americana dels anys 30. Llavors, la meva presentació bàsicament té tres parts. La primera és una miqueta de, com deia el Jordi, totes aquestes... Quan aquesta gent va fer aquests papers, pensava una miqueta més en la Gran Depressió. Ho van fer a finals dels 70, al començament dels 80, i hi havia 50 anys en què no va haver cap crisi bancària. No va haver cap crisi bancària perquè la regulació després de la Gran Depressió va ser tan forta que van fer que els bancs fossin molt avorrits. Avorrits en el sentit que, no sé si recordeu la pel·lícula aquesta del Gordon Gekko, Wall Street, no? que treballar allà a Wall Street era molt excitant. Llavors no, llavors era una miqueta com la pel·lícula aquesta del It's a Wonderful Life, de Frank Capra, amb el James Stewart. I si en recordeu la pel·lícula, James Stewart, el germà com a intel·ligent, marxa del poble i el James Stewart, no, fa de banquer. I era una miqueta avorrit. Llavors, clar, quan és avorrit no prens riscs i al final no hi ha crisis. Té la part positiva que no hi ha crisis bancàries, però potser no, els bancs no prenen risc i això té un cost per la economia. Llavors, aquest paper és una miqueta històric i els papers teòrics de Diamond i Diamond at Deep Big eren una miqueta pensant en les crisis dels anys 30. Després es va fer una desregulació als 80-90 i ara tenim aquestes crisis, hem tingut aquestes crisis a Escandinàvia a finals dels 80, després de la desregulació ho hem tingut al Japó, ho hem tingut a Mèxic, ho hem tingut al 2008 i ho hem tingut després aquí al 2000 a la crisi del deute públic. I de fet tenien aquesta crisi al març del 2020, al març del Covid. Els mercats financers van col·lapsar i la banca central i la política fiscal, no, van rescatar el sistema. I una miqueta aquests premis tenen la part, no només la part d'intentar explicar les crisis anteriors, però una miqueta de fer policy, política econòmica,
per intentar minimitzar els riscos de la següent crisi. I aquesta recerca ha sigut molt important una miqueta perquè la crisi del 2008 hagi sigut menys important, menys negativa que la dels anys 30. I també directament al març de l'any 2020. No sé si recordeu el març de l'any 2020, però els mercats col·lapsaven, completament col·lapsaven. Llavors, aquesta recerca té una vessant pràctica de public policy molt important. Però clar, els papers aquests parlen una mica més dels anys 30 i el pràctic, no? L'empíric. I els teòrics pensen també una miqueta més en els anys 30. Llavors, el que faré la primera part, a la introducció, faré una miqueta com ha canviat el sistema bancari i financer amb els darrers 40 anys, però una miqueta basat en la recerca. Okay? Una miqueta com ha canviat i basat en la recerca. Aquesta serà la primera part. La segona explicaré els papers, els tres papers, d'una forma molt, molt, molt fàcil. Explicaré els tres papers. Et donaré limitacions, no, dels papers. I després, jo tinc papers, o sigui, amb el Nobel tinc una sèrie de papers que em van citar pel Nobel, pel paper que fa el resum del Nobel, però no parlaré de cap d'aquests papers, ni del Big Data ni nanotransactions, però parlaré de dos papers, en 5 minuts parlaré de dos papers que trobo molt interessants, no perquè els faci jo, sense moltes dades, un serà de les implicacions que tenen les crisis financeres, molt important, no només l'economia. Parlaré d'un paper en un que vaig fer amb tres investigadors alemanys, un d'ells aquí a Barcelona, Joachim Boch, i parlaré d'una crisi molt important, una crisi molt, molt pitjor que la crisi americana dels 30, que va ser la crisi que va començar a l'estiu, al maig i després a l'estiu, a Alemanya, a l'any 31. Parlaré d'un paper que hem fet, que ha sortit publicat i que ha tingut molta repercussió. Repercussió, me'n recordo, al The Economist, al Vox i You, a les publicacions. I després un paper que vaig presentar la setmana passada al Banc Central Europeu. Un punt molt important d'aquests papers és que expliquen, un cop que arriben les crisis, expliquen què passa a les crisis. És a dir, expliquen, si estem al 2008, explicaran bé el que passa al 2008 o el que va passar l'any 30 o 31. Però cap d'aquests papers expliquen d'on surt aquest xoc de l'any 30-31, o si vols el 29, o del 2008. I el que farem a l'últim paper és explicar una miqueta que a aquestes crisis hi ha una part de predicció molt important i podria haver parlat de moltes coses, però parlaré d'una cosa que és una miqueta rellevant, que és els tipus d'interès. En particular, el meu argument, la meva tesis, basada en 105... Aquests dos papers, de fet, són històrics. Els dos papers que parlaré no tenen, no milions, bilions d'observacions, que tinc papers amb bilions d'observacions, només tindran unes miques, no tindran gaires observacions, però seran històrics. I aquest darrer paper tindrà dels 17 països més importants del món, miraré els 140 anys darrers, del 1870 fins ara, 1870 fins ara, i miraré d'on surten les crisis. I la tesi serà que ara estem en un moment complicat. I aquesta és la presentació que vaig fer la setmana passada al Banc Central Europeu. Okay? Aquesta és una miqueta la línia de la meva presentació. El paper és important, de fet, això és un copy and paste del Nobel, els pàrrafos aquests, i el que venen a dir que són molt importants aquests tres papers, però després tota la recerca que s'ha desenvolupat els altres 40 anys a posteriori. No? I una miqueta en Jordi em va comentar d'això, he fet això i parlem una miqueta de la meva recerca. Qualsevol pregunta, com diria en anglès, please stop me, i molt content de contestar.
Okay? O sigui, bàsicament, el primer punt és, són, és el que he dit abans, són excel·lents, excel·lents explicant quan tens un xoc, com es transmet aquest xoc al sistema financer, al sistema bancari. Parlaré de RANs, de la retirada de depòsits, i com això afecta l'economia real a través d'una via una reducció del crèdit. I com això crea una crisi econòmica forta i persistent en el temps. Aquestes crisis, si de fet pensem en el Japó, la crisi del Japó de veritat va començar l'any 90 o el desembre del 89 o si vols el 90. I és un país increïble. A mi vaig a Tòquio i m'agrada infinit. Però bueno, ha tingut un problema, no? Aquesta crisi ha tingut una persistència en el temps. I a Espanya la crisi va començar el 2008 i no va, o sigui, i fins al 2014 va continuar, etcètera, etcètera. Hi ha una persistència molt important. I aquests papers expliquen això. El segon bullet point, és el que no expliquen és d'on surten les crisis aquestes. I això és molt important. Per què és molt important? Perquè és important que si ve una crisi el sistema sigui resilient, no? I pugui continuar, però és important intentar reduir la probabilitat d'aquestes crisis. I de fet el llibre amb el Xavier Freixas és un llibre del Macroprudential Policy, una miqueta d'intentar reduir aquestes crisis. I part de la nova regulació és intentar reduir la probabilitat i, condicionat que la crisi vingui, el sistema sigui més resilient. Llavors, aquests papers no són tan bons en això i parlaré de la nova recerca amb aquesta part. Hi ha la pregunta, hi ha estudiants aquí que són increïblement bons, la pregunta que, no, que encara està allà i qui la faci guanyarà el Nobel, i no només el Nobel, sinó ajudarà moltíssim a la societat, és aquesta part d'aquí, que és donar liquiditat i serveis financers i estalvi per la gent i al mateix temps canalitzar l'estalvi per inversions productives. O sigui, dones liquiditats, dones serveis a la gent com nosaltres i al mateix temps aquests estalvis van a la part productiva i creen, no?, creixement econòmic, però intentant rebaixant la probabilitat i el cost de les crisis. I aquest és un anàlisi normatiu i positiu. Positiu és el que està passant, normatiu és quin sistema seria l'ideal. Hi ha molta gent que parla, no?, del final de la banca, del Central Bank Digital Currencies. Jo faig cursos arreu del món sobre això, sobre el Central Bank Digital Currencies, FinTech, Big Tech, tot això. I si hi ha preguntes sobre aquestes, aquesta és la meva recerca i policy, llavors estaria molt. Però no tenim la solució. I la solució, si existeix aquesta solució, llavors qui ho faci no només guanyarà el Nobel, sinó millorarà la societat. Okay? O sigui, this is the big picture, the big question. Bueno, com no sé si tothom coneix els bancs, aquest és un banc simplificat, molt simplificat. I bàsicament un banc simplificat, la gent, com nosaltres, posem dipòsits i això és a curt termini, no? Dipòsits a la vista. Encara que fossin a termini, aquests dipòsits sempre són super de curt termini. I aquests dipòsits es converteixen en préstecs a llarg termini a empreses i a hipoteques. Què significa això? Que en aquesta part d'aquí nosaltres podem anar a la caixa i agafar els depòsits, fer pagaments i tenir els depòsits, els diners, quan vulguem. Però clar, aquests depòsits estan en préstecs per gent que ha comprat un pis i necessita aquest préstec per 30 anys. I el pis és molt il·líquid. No té liquiditat,
tu no pots vendre un pis ràpidament. O imagina't que ara hi ha aquests préstecs a la zona franca, no? Amb aquestes companyies, i amb aquestes companyies necessiten un temps, no? per desenvolupar les factories i tot això. No és de curt termini, és de llarg termini. Llavors, l'actiu és inversions productives a llarg termini, el passiu és supercurt termini. I aquí, això el que crea és un risc de liquiditat. En anglès es diu maturity transformation. Hi ha una transformació del termini, de curt termini a llarg termini. I ara parlaré després una miqueta dels problemes i parlaré del model de Diamond and Dilbeek. I després hi ha actius líquids i capital, que són els fons propis. Normalment, els bank runs, agafaré la paraula bank run perquè m'agrada més, però aquestes retirades massives de depòsits són normals, eren normals abans. De fet, aquest banc a Anglaterra va ser el primer cop d'un bank run en 100 anys. O sigui, increïble. Però és que això és molt fàcil d'aturar, perquè tens un fons de garantia de depòsits i no hi ha cap problema. El problema de veritat és que això són els 140 anys, que després faré la recerca meva, el paper que parlaré després és amb dades aquestes de 140 anys. Si mireu els 140 anys, hi ha dues coses que són molt importants. L'equity i el capital, els fons propis dels bancs, és una part molt petita, i els depòsits normals de la clientela han baixat, i una gran part és el non-core liabilities. Aquests són 17 països, Amèrica, Alemanya, el Regne Unit, Japó, Austràlia, Espanya, etc. etc, etc. Llavors, si aquesta part d'aquí, el que es diu el mercat majorista, és tan important i aquests no tenen fons de garantia de depòsits, quan venen una crisi, aquest banc no tindrà tants problemes. El Northern Rock, que va ser un banc important, i el que li agrada el futbol, estava en un equip de futbol. O sigui, tenien patrocinat un equip de futbol, el Northern Rock. Si mirem el Northern Rock, veiem tres canvis que són claus per entendre les crisis bancàries, a nivell individual i a nivell de país. Si mirem aquí, el 2002, del 2002 al 2007, el banc ha multiplicat el balanç 5 cops, 500%. Això és increïble. Si tu, això és una miqueta, no me'n recordo aquest cas i no l'he d'estudiar, però és una miqueta del Banesto, a finals dels 80 i començaments dels 90. Quan creixes molt a l'actiu, normalment al final agafes préstecs que no són tan bons. I és una miqueta la crisi espanyola del 2008. Tu vas a Màlaga, ets un banc on sigui, vas a Màlaga, no tens ni idea del sistema de Màlaga, dones préstecs i tu, si tu ets un banc, diguéssim, per no posar cap banc d'aquí, si ets CAM, la Caja d'Ahorros del Mediterrani d'Alacant, i vas a Màlaga, quina idea tens de Màlaga? Quan agafes aquests préstecs, seran els préstecs que la Caja de Màlaga no volen. Llavors tu t'agafaràs els pitjors. Això en economia es diu winner's curse, la maledicció del guanyador. Perquè agafes el que ningú ha volgut, el que de veritat tenia la informació i no han volgut. O sigui, aquest és el primer problema. El primer problema és de l'actiu, és massa. El segon és l'equity, que és el capital dels fons propis, és tan... Veieu, és que no hi ha equity. Aquest és el segon punt. Hi ha un risc de solvència, un risc de capital, perquè no tenen capital. De fet, la transparència anterior era que el retail depositors, gent com nosaltres, va al banc. Però al final aquests és una part molt petita. La part gran és el mercat majorista. O sigui, l'expansió ha sigut al mercat majorista. És a dir, l'actiu té un risc increïble perquè has multiplicat per 5 l'actiu en un plaç supercurt i al mateix temps et financies
en un mercat internacional majorista que quan hi hagi cap problema treuran els diners molt fàcilment. Això és a nivell individual i a nivell de país. I aquest és el gran problema. Això implica risc de liquiditat, risc de crèdit i risc de solvència. De fet, si mirem a Estats Units, veient el boom, això es diu la banca a l'ombra, el shadow banking system, veiem el boom i com els runs. Si mireu aquests runs aquí, 50%, no? Una baixada del 50% en només un any i mig. O si mirem el mercat de securitization, que en castellà o català és titularització, o sigui, passa de, no? de 2 trilions a res. O sigui, un run de 2 trilions a res. Aquest és el run. El run de veritat no és gent com nosaltres. De fet, poso un exemple després, que hi ha un país, Irlanda, que Irlanda va intentar no només rescatar a la gent com nosaltres, els depòsits de la clientela, però Irlanda va intentar rescatar aquest mercat. Perquè no passés això. I què implica si intentes rescatar aquest mercat? Aquest mercat que és increïblement gran. Que els problemes d'aquesta banca o de la banca a l'ombra que has intentat rescatar es convertiran en un problema de deute públic. I fas un problema de la banca en un problema del deute públic. I tens el sovereign bank nexus. I llavors ja tens uns problemes molt grossos. I això és el que va fer Irlanda. O sigui, hi ha una limitació. Moltes vegades parlem de too big to fail, si ets un banc molt important, AIG, que va ser una entitat financera molt important a Estats Units, va ser rescatada el dilluns 15 de setembre, al vespre, al matí van deixar caure Lehman Brothers, però a la tarda no van deixar caure a AIG. I perquè era too big to fail. Però hi ha països que és too big to be rescued. És impossible. I si fas un rescue, et passarà com a Irlanda. Tot això no està en el Diamond and Big i tota la recerca del post dels darrers 40 anys parlen de tot això. No poso els papers, però una miqueta parlen d'això. Ara, mateix problema d'Espanya. Dic Espanya per no dir Catalunya, però seria el mateix. Llavors, si tu multipliques un banc per 5, o aquí a Espanya, això és a Espanya, el crèdit al sector immobiliari. Passa de 50, utilitzo bilions en sentit americà, passa de 50 bilions al 2003, a desembre del 2002, al 2007 passa de 50 a 300. Es multiplica per 6. Tu multipliques per 6 el crèdit. Els depòsits i la riquesa van pujar per 6. 6 significa 600%. 600%. No? Llavors, com ho fas? 1, al mercat majorista. 2, al mercat internacional. I el mercat majorista, el mercat internacional, quan vas a un altre país, és el mateix que en Northern Rock. Poso ara l'exemple aquí. Si tu vas a un país de fora, no? I que saps que hi ha molt risc, donaràs els préstecs a curt termini, són gent de fora, no tenen assegurança, llavors, quan hi hagi cap problema, què faran? Marxaran. I llavors tens la crisi. Perquè tota aquesta gent que ha financiat aquest boom marxarà. O sigui, que quan parli després del Diamond and Deep Big, hem de pensar que el Diamond and Deep Big, o sigui, els runs que parlaré després, són runs al mercat majorista e internacional, els dos. Perquè si no és impossible finançar aquests crèdit booms. Impossible. No pot el crèdit
pujar un 600% o un 500% sense la gent de fora. Impossible. I la gent de fora no és estúpida i ho farà un termini molt, molt a curt termini. Hi ha, clar, i estic dient mercat majorista internacional. M'agrada moltíssim aquestes dades de Reichen and Rogoff i Osfeld and Taylor. I aquí la part blava són les crisis, la part vermella és la globalització financera. Quan hi ha globalització financera, hi ha crisis bancàries, com aquí i com aquí. Als anys 40, 50, 60, 70, als anys aquests avorrits, no hi havia, la part de finances era tan avorrida que no hi havia aquesta part majorista internacional, la banca estava molt regulada i llavors no hi havia crisis bancàries. Però a les altres parts de la història hi ha crisis bancàries quan hi ha tota aquesta part internacional de la globalització financera. Això és mirant a tota la història. És la crisi del 2008 i també és la crisi dels darrers 200 anys. Okay? Aquest gràfic m'agrada infinit. M'agrada infinit. O sigui, ara he parlat del crèdit, he parlat de la liquiditat, he parlat de l'actiu dels bancs, he parlat del passiu dels bancs i una part important va als actius financers i una part important va al real estate, al sector immobiliari. Aquesta és un chart que la gent no agafa del Piketty, no entenc per què no ho agafen, de Thomas Piketty, i en aquest gràfic és la riquesa privada. La riquesa privada sobre el PIB. Normalment és un 300, és 3 o 4 cops. Okay? Si tu tens la... Vosaltres, si penseu en vosaltres i penseu en la vostra riquesa personal i el vostre ingrés cada any, potser són 3 o 4 cops. A nivell de país, això és el normal. Quin és aquest país d'aquí? El Japó. Jo sempre explico, em dona una miqueta de vergonya perquè mai m'ho crec, que això és el Japó, amb 90 és el Japó, que els jardins imperials de Tòquio, el valor, això és el que diu a tothom, si ho mires i ho diuen, el valor dels jardins del Palau Imperial del Japó tenia més valor, un preu més alt, que tot a Canadà. I Canadà és Canadà. Ara en 4 setmanes vaig a Vancouver i està una miqueta... O sigui, és molt gran, imagineu-vos. I quin és aquest país que encara és pitjor que el Japó? Bueno, primer, mires al Japó tot això, el boom i el bust. Sempre que hi ha un boom, hi ha un bust. I quin és aquest país? Pitjor encara, Espanya. I això és real-time data. Real-time data és molt important perquè real-time data implica que pots predir molt bé. O sigui que aquest crèdit al final va a actius, a preus actius. De fet, el Jordi Galí té papers sobre això, molt bons, a les bombolles, no? I hi ha una miqueta d'aquesta relació. Una miqueta de la relació d'aquestes bombolles i de la implicació, no? O sigui, és com un early warning signal, serveixen per predir els problemes i si mires després hi ha un hangover, hi ha una festa increïble, però després ja has de pagar el preu. Okay? Això ja he comentat, Espanya. Això és Espanya, però mireu aquests gràfics. Ara, aquí vull fer un punt entre la diferència entre deute privat i deute públic. Això és Irlanda, Espanya, el Regne Unit, Amèrica, i aquests són 4 països que no tenien crisi. El Japó ja té una dinàmica diferent perquè ja va tenir la crisi al 90.
Si mireu, el color blau és el deute públic. El deute públic sempre és molt baix. Veus aquí? La crisi va començar el 2018 o 2007. Aquí, molt baix i puja. És a dir, el deute públic, el blau, no causa la crisi, és una conseqüència de la crisi. Quan hi ha la crisi, fas, no? si recordem el Covid, no? Ajudes a les empreses, als treballadors, als bancs, al 2008, etc. etc. Què causa, què prediu les crisis? El color vermell i el color verd. El color vermell és els préstecs a les famílies i el vermell a les empreses. I una miqueta el que veiem és que hi ha països com a Irlanda que tenen un problema dels dos, Espanya té un problema dels dos, però el problema més gran a Espanya va ser el problema de les empreses, no tant de les famílies. I per què no de les famílies? Perquè a Espanya diferent, i als Estats Units el problema va ser més gran de les famílies. Important és, el que avui diem això és, poden ser famílies, préstecs a famílies o préstecs a empreses. No importa tant. El que importa és no deute públic, és privat. El públic és una conseqüència, no una causa. Aquí a Espanya el problema de les famílies no va ser tan important perquè a Espanya tenim una cosa que en anglès es diu loans with full recourse, que significa que si tu no pagues el préstec amb la garantia del pis, tu ets liable, no? Tens un deute amb els teus ingressos i riquesa present i futur. Llavors el problema no el té en principi la banca, el problema el tindrà les persones. Però no és un freelance, perquè aquestes persones quan tinguin el problema, i normalment són persones amb ingressos més baixos, aquestes persones tenen un marginal propensity to consume, no? Una propensitat a consumir molt alta. I si han de pagar moltíssim al banc perquè tenen molta deute, el que faran és reduir el consum, el consum agregat, i això generarà una crisi econòmica. O sigui, el banc està bé, moltes vegades diem, oh, aquest banc està molt bé, té molt capital i liquiditat. Però si el problema el té les famílies, llavors el problema el té l'economia. I de rebrot el tindrà el banc. I ara és important, perquè ara mateix l'Euribor ha pujat de menys 50 basis points a 394. Són 450 en un any. Això és increïble. Jo, la meva hipoteca, encara no ha pujat. Pujarà el juliol. Hi ha molta gent que no l'ha pujat. I 450, això significarà un problema molt gran. I parlaré una miqueta més d'això al final. No parlaré de tot, perquè vull 45-50 minuts, però parlaré, els 5 minuts de les meves presentacions les faré. I parlaré d'aquest punt. I si veieu Canadà, França, Alemanya, no tenen credit booms. No tenen credit booms, no tenen crisis. Ok? O sigui, el predictor és deute i deute privat i no deute públic. Sí, això és molt bo. Jo sempre ho dic, eh? Gràcies. I sempre les meves, clar, no tinc moltes transparències, però Grècia seria l'excepció. Sí, Grècia, sí. I ahir comentaria moltes coses a Grècia. Grècia és un país que me'n recordo una presentació que vaig fer a Harvard i estava visitant Lucas Papademos abans de ser Prime Minister de Grècia, i és que el sistema, si van agafar un estadístic del Fons Monetari Internacional, crec, va anar a Grècia, va dir tots els problemes que tenia Grècia al sector públic i després aquesta persona l'han intentat portar a la presó. Hi ha països, a mi no m'agrada, això del YouTube sempre hi ha un problema, el YouTube, però hi ha també països, no?, com Argentina, en què mai saps la inflació i tot això, o sigui, però els països, els altres països, però és Grècia, és, sí, Grècia. Però en general, si fem una anàlisi estadística, no. I ja, sí, és igual que estiguin al YouTube.
hi ha problemes. O sigui, Reichard and Rogoff tenen aquesta famosa, que si tens més del 90% de deute públic, tens problemes. I no és cert. Hi havia un problema a l'Excel. Jo no faig servir l'Excel. Quan agafo aquestes bilions de dades, agafo uns altres problemes, uns altres programes. Però però l'important de la recerca és que si hi ha problemes, després avancem. I després hi ha casos particulars com el cas de Grècia. Recordem que Grècia també va tenir uns Jocs Olímpics el 2004, tot això, i bla, bla. Bueno, i després Grècia va entrar... és que si començo no acabo. Grècia va firmar un swap amb Goldman Sachs per reduir el deute públic i el dèficit per complir Maastricht i entrar a l'euro. O sigui, hi ha tants problemes. Però bueno. Un altre punt que he dit, el deute públic és molt important en general. Això, aquesta gràfica, el que et diu, si mirem a l'equity, això són empreses, si mirem a l'equity, l'stock market capitalization, no el veig molt bé el color, que encara tinc problemes, realment tinc problemes amb però aquest color d'aquí, sembla una miqueta gris, no? És aquesta part d'aquí, aquesta part d'aquí i aquesta part d'aquí. La resta és deute. Aquestes són empreses. O sigui, el problema més gran que tenim és un problema de deute. I fem moltes regulacions, fem moltíssimes regulacions, fem moltes coses, però jo a finances sempre dic que la part de taxes és fonamental. I el deute pots reduir els beneficis perquè els interessos redueixen els beneficis i redueixen el que has de pagar d'impostos, però no els dividends o els share repurchases. I llavors hi ha un biaix al deute. Aquest és el first order problem. Perquè no hi ha problemes en general amb l'equity, amb els fons propis. El problema més gran és el deute. I en un terme econòmic és un risk sharing. Amb el deute no hi ha risk sharing, és molt complicat. Hi ha formes de fer risk sharing, hi ha formes de política econòmica que podríem fer risk sharing i podríem comentar això en les preguntes, però l'equity és un risk sharing total. Si va malament l'empresa i va malament l'accionista, però en el deute no. En el deute, give me my money. No hi ha risk sharing. Okay? Aquest és un problema. Dues gràfiques més del crèdit. Això és Espanya. 30% de crèdit per any, imagineu-vos aquí, finançat per gent de fora, alemanys, etc. I després, quan ve la crisi, un credit crunch, una reducció del crèdit. O sigui, hi ha aquests cicles de crèdit que fan que el boom sigui massa fort, hi ha molt crèdit, i llavors venen els problemes i redueixen el crèdit, i això té implicacions per l'economia, i això serà la part de Bernanke. O sigui, Bernanke, el paper de Bernanke parlarà d'aquesta part, però no parlarà d'aquesta part. I si mireu aquesta gràfica, es pot entendre aquesta part sense aquesta part? Jo crec que no. I aquesta és la limitació. Jo crec que el paper de Bernanke és molt bo. Molt bo per l'any 83. Però, clar, ha avançat una miqueta la recerca. I això implica, bueno, si fos només el crèdit, no passaria res. Això és el GDP i això és Espanya i Itàlia. Mireu Espanya i Itàlia. No només tornen, sinó és que triguen moltíssim. Aquest és el punt. Comença la crisi el 2008, de fet, a Estats Units el desembre de 2007, i estem al 15, imagineu-vos, i no s'han recuperat. Aquesta és la persistència en el temps. No només són molt fortes, no només creen molts problemes, però duren molt en el temps. Aquesta és la part molt negativa. I la part que vull dir després és que això crea problemes polítics a l'extrema dreta, a coses d'aquestes, i
abans que et digui això, Estats Units, que es va recuperar molt ràpidament, ha perdut, o sigui, es recupera en el GDP, en el GDP growth, però hi ha una part que es perd per sempre. Això és el GDP, el potencial GDP. Aquest és el GDP actual i, en canvi, que els Estats Units es van recuperar superràpidament, no com nosaltres, han perdut un trilió per sempre. O sigui, es perd i es perd per sempre. Això és una miqueta... Hi ha un economista català molt bo, increïblement no surt a les citations del comitè, increïblement, Òscar Jordà, és increïble que no surti, i té papers molt bons, i un d'aquests papers molt bons, això són les recessions normals, això són les crisis financeres, i no, la reducció del GDP, això és la reducció del PIB és molt forta, a les crisis financeres, el color vermell, comparat amb les recessions, i la persistència en el temps. És a dir, no és una crisi, són les crisis en general. Això és això per mi és fascinant. O sigui, el títol del Financial Times and the New York Times és el llegat més important de Lehman Brothers, de la crisi del 2008, el llegat més important, el més important, és l'increment del populisme. O, en el cas del New York Times, Trump. Això és ara, però si mirem els 140 anys, els darrers 140 anys, l'extrema dreta, això és l'extrema dreta, després d'una crisi financera, puja un 30%. I no només en el pre-Second World War, no només abans de la guerra, que podria ser Hitler. De fet, l'altre dia estava mirant Hitler, però Mussolini va haver una crisi molt important al 21 i Mussolini va arribar al 22. De fet, a Espanya, el 21-22 va haver una crisi bancària forta i Primo de Rivera crec que va arribar, no sé si al 23, no me'n recordo bé. Van tenir la crisi dels 30, a Espanya també, va arribar a Franco. No dic que siguin correlacions, però la que jo conec molt bé, l'Alemanya, l'alemana, hi ha una causalitat total entre la crisi bancària de l'estiu del 31 i a les següents eleccions, el partit nazi guanya les eleccions, el juliol del 32. No governa, però guanya les eleccions. Okay? I després passa també en el post-Second World War. Passa després. I ja no mirem, jo per mi un cas interessant, Itàlia. No? Salvini, Itàlia, Hongria, sense entrar en el New York Times en Trump. Purist és extrema dreta. Llavors aquest és un problema molt, molt gran. Hi ha un altre problema, no tindré molt de temps per fer tot, però... jo crec que nosaltres, els economistes, al final maximitzem la utilitat i la utilitat és la felicitat i el més important és la felicitat, els problemes de salut mental. Jo ara treballo en problemes de salut mental i deute amb dades de Dinamarca, perquè Dinamarca, jo sé que la Generalitat ara ha donat accés als investigadors, no?, a dades, però a Dinamarca fem una cosa que és increïble, que per a cada persona de Dinamarca jo conec tots els actius, tots els passius, tot de la persona, deute, stocks, el que sigui, i conec totes les malalties. Òbviament, això és una recerca, és blinded, no sé qui són les persones, i fem una relació entre problemes de finances, de deute i problemes de salut mental. Però això és del United Nations i és Change on Happiness abans de la crisi i després de la crisi. Okay? Els països pitjors, Venezuela, però Venezuela és molt particular. Només comentaré els països d'aquí. Grècia, mireu Grècia aquí. Aquests són els pitjors. La reducció del happiness, de la felicitat més gran, Grècia. Itàlia, Espanya, Cyprus, una crisi brutal en capital controls. Japó. Dinamarca té el deute
de famílies més gran del món, eh? I va tenir una crisi. Estats Units. Aquests dos, França i el Belgio, no els vull comentar. Però després Portugal, Regne Unit, Irlanda. Tots aquests països han tingut una crisi molt forta. És una casualitat que tingués una crisi bancària tan forta i la reducció de la felicitat, no, del happiness, sigui tan forta? No ho és. No ho és. De fet, aquest treball que he fet, que vaig a Dinamarca, hi ha problemes de salut mental, etc. O sigui, nosaltres mirem això i per als estudiants futurs és molt important mirar aquestes coses, perquè aquestes coses tenen una repercussió global. No és simplement una reducció del consum, de la inversió. Hi ha problemes de salut mental, hi ha problemes de felicitat, hi ha problemes d'extremisme de dreta, hi ha problemes, ara estic treballant i vaig presentar aquest any a les Nacions Unides perquè treballo molt en temes de climate change. O sigui, quan hi ha problemes, no, de problemes de veritat, el climate diu, uf, el climate, això és de rics, ja ho farem. Pares. O sigui, hi ha problemes molt importants per a la societat, no, que empitjoren quan hi ha una crisi. Després, les solucions. Aquest gràfic m'encanta. 5.000 anys. Això són els darrers 5.000 anys. 5.000, eh? Tenim els tipus d'interès més baixos, o hem tingut els tipus d'interès més baixos, dels darrers 5.000 anys. Aquests, els monetaris. De fet, hem tingut tipus negatius nominals. O sigui, al final el que fas és un rescue, intentes rescatar el sistema. I això és una miqueta nou. Que poden estar bé, eh? No dic que no, però que és superinteressant. Però no només baixen els tipus d'interès, fan moltes polítiques. Una política és el prestador de darrera instància. Prestador de darrera instància, avui en dia, per saber de finances, que està molt bé, si un vol impressionar una altra gent o vol que l'altra persona no et comprengui, comences amb anacrònims i és impossible. Una persona tan bona com en Jordi Galí, estic segura que no, aquests acrònims seria impossible, perquè hi ha tants acrònims, tants, i al final són acrònims perquè intentes rescatar tot el sistema. Hi ha una credit facility per cada part del sistema. Okay? Però diem que això és un prestador de darrera instància. Recordeu l'exemple, he posat l'exemple del Northern Rock, no volia posar cap exemple aquí de Catalunya, perquè estem a Catalunya, tampoc volia posar un exemple d'Espanya, perquè no és el moment. He posat el Northern Rock, però el Northern Rock, recordeu, van tenir runs, i al final què va passar? El préstec del Banc d'Anglaterra. O sigui, això és el prestador de darrera instància. Si tens problemes, al final el banc central és el que fa que continuï el banc. Okay? O sigui, una miqueta de resum abans d'entrar en el Diamond and Deep Big. Bàsicament, hi ha runs que no venen només de la clientela, però del sector majorista internacional. Venen després d'un període de crèdit booms, financiats a empreses i sectors amb moltíssim risc i amb poca diversificació. La CAM, la Caja d'Ahorros del Mediterrani, el 95% del crèdit està al sector immobiliari. Imagineu-vos, no hi ha cap diversificació. És el deute privat, és clau, no el públic. Hi ha molts temes de les causes i no tinc temps d'analitzar les diferents causes. M'agrada moltíssim la psicologia, no puc fer-ho ara, no tinc temps. La globalització, he posat l'èmfasi en la globalització i els tipus baixos. Després, això implica problemes de crèdit, problemes de... els bancs prenen risc, hi ha problemes de crèdit, això es combina amb liquiditat i solvència. Després, quan han tingut els problemes, baixen el crèdit a l'economia real i llavors les empreses no tenen el crèdit, les famílies no tenen el crèdit i tenen que reduir el consum i la inversió. Això crea atur i crea les crisis.
Aquestes crisis són molt importants, són persistents en el temps, i explicaré una miqueta després per què. I hi ha aspectes superimportants que no són ni consum ni inversió, que ja he parlat abans. I finalment, la política econòmica, i els papers aquests parlen molt de la política econòmica, i està molt bé la política econòmica, tipus d'interès baixos, el quantitative easing, el prestador de darrera instància, els fons garantia de depòsits, la banca pública potser, però hi ha un moral hazard. Hi ha un moral hazard si és que si jo, al final, és com un casino, si hi ha el vermell i el negre, i si surt el vermell guanyo, i si surt el negre no guanyo, no perdo, llavors al final prendré molt risc. I tota aquesta regulació ha intentat minimitzar aquest problema. El bail-in, per exemple. Intentar minimitzar aquest problema de que sigui com un casino en què sempre guanya la banca i no. Aquesta és una gran part del canvi de regulació. Hi ha un tema que ja m'agradaria comentar, l'últim, i passar a l'altra part, que és la reducció de la competència bancària. Nosaltres teníem molts bancs aquí i jo crec que tenim un sistema bancari diversificat, està molt bé, i ara moltes vegades aquestes crisis el que fan, com els bancs tenen problemes, una forma molt fàcil que els bancs no tinguin problemes és la concentració. Per què? Perquè si estan més concentrats tindran més beneficis i si tenen més beneficis ja no tindran problemes. Però l'economia real no pot patir d'aquesta concentració. I aquesta seria la primera part. Ara tenia el Diamond and Dybvig, però no sé quants minuts tinc. Anava a dir els que vulguis, però... Aniré una miqueta més ràpid. Ara he explicat com és el... Un quart d'hora? Un quart d'hora és perfecte. O sigui, 10 minuts i explico 5 minuts a la meva recerca. Per temes que jo crec que són importants. Les primeres preguntes que són és... La primera pregunta més important és si hi ha aquests rans i aquesta fragilitat als bancs, per què són necessaris els bancs? Per què són òptims els bancs? No? Si hi ha aquests problemes, per què necessitem bancs? I el paper aquest intenta explicar el per què dels bancs. Una part important és quin és els problemes dels bancs? És la reducció dels depòsits i diners, el que diuen el Friedman i la Anna Swart, o problemes de crèdit. Si hi ha problemes en alguns bancs, per què ha de tenir problemes el crèdit total? Si jo a la Pompeu Fabra me'n recordo, hi havia un restaurant que no funcionava molt bé i va tancar perquè nosaltres vam anar a un altre restaurant. Per què no passa això a la banca? I podria parlar molt d'això. Si algú em pregunta, podria donar respostes que no són òbvies. I per què les conseqüències són tan persistents en el temps? Qui vigila les empreses? Les empreses les vigilen els bancs. I els bancs? Qui vigila els bancs? I és necessària la regulació bancària i els fons de garantia, però tenen costos, sí o no? Totes aquestes preguntes les fan en aquests papers. Deixeu-me explicar el basic trade-off. El basic trade-off és el següent. Hi ha un conflicte. Jo vull tenir estalvis que em donen uns retorns alts i al mateix temps necessito liquiditat. Per què necessito liquiditat? Perquè potser tinc una malaltia, no? D'aquí a mig any, a un any, tinc una malaltia o tinc atur o tinc qualsevol problema i necessito aquesta liquiditat. Però al mateix temps vull un retorn alt. Després hi ha una altra gent, no? La gent jove que voldrà comprar un pis que el pagaran 30 anys. És una inversió a llarg termini. O hi haurà empreses que necessiten aquesta financiació per crear tecnologia, fàbriques, etc. Com podem tenir aquesta gent que necessita inversions productives a llarg termini i al mateix temps persones com nosaltres que volem retorns alts però volem també tenir liquiditat? Aquest és el big trade-off. Si fessin autarquia, seria horrible, perquè autarquia significaria jo
invertiria una gran part meva a la liquiditat. No tindria retorn i com els meus estalvis anirien a la liquiditat, no anirien al creixement econòmic de l'economia. Llavors, quina és la solució? La solució són els bancs. Els bancs, els dipòsits, o sigui, els bancs fan aquesta transformació de terminis, però tenen un mismatch. El mismatch és aquest que l'actiu és a llarg termini i el passiu és a curt termini. Els bancs creen diners i els diners significa que podem fer pagaments i podem tenir liquiditat. I és diferent del diner fiat, perquè la garantia són totes aquestes inversions a llarg termini. Si recordeu la pel·lícula de It's a Wonderful Life, en castellà, Una vida maravillosa, no recordo en castellà com es diu. Sí. I després en català, Que bonic és viure. Aquesta pel·lícula, si recordeu, el James Stewart deia, quan li deia, és que jo vull el meu diner. No, és que el teu diner està a la hipoteca d'aquesta persona. O sigui, els nostres depòsits no estan als actius líquids, estan aquí. Estan aquí. El que deia el James Stewart a la pel·lícula. I tenim les dues. Funciona perfectament. En temps normal funciona perfectament, no tinc temps d'explicar aquest chart, però funciona molt bé. Dones diners a les empreses i una part torna al banc i fa més préstecs a les empreses. Això crea creixement econòmic i algunes persones necessiten aquesta liquiditat perquè tenen alguna malaltia i funciona el sistema perfectament. De fet, després també, aquesta és una diversificació al passiu, perquè si totes les persones tinguessin problemes de liquiditat al mateix temps, això no funcionaria. Hi haurà una diversificació al passiu. Però també hi ha una diversificació a l'actiu. Significa que si hi ha problemes de préstecs aquí, en un préstec, al final no significa els altres no tenen problemes i al final l'economia funciona bé. Un punt important. Estats Units o a la CAM, Caja de Ahorros del Mediterráneo, o Estats Units, el subprime o el real estate, tot això era o real estate o subprime. Significa que si hi ha només un xoc, tot està correlacionat positivament. O sigui, només en un xoc totes les pèrdues arriben al mateix temps i no tens diversificació i tens problemes. Okay? Llavors, això és com funciona idealment. Quin és el problema? Quin és el problema? Els rams. Un banc solvent significa que l'actiu és més gran que els depòsits, que el deute, o sigui, el capital propi és positiu. Però què passa? Que si una part de vosaltres vol treure els diners del banc i aquests diners del banc és més gran que la liquiditat, hauré de liquidar els préstecs aquests dels mortgages, que són pisos o empreses. I la liquidació aquesta serà una liquidació amb un cost molt baix. Es diu en anglès fire sales. I al final no podreu vosaltres agafar els depòsits. Llavors, si aquesta gent vol agafar els depòsits i són suficients, vosaltres també voldreu agafar els depòsits. I llavors tothom voldrà. I això és un self-fulfilling prophecy. Llavors hi ha múltiple equilibri, un equilibri múltiple. O només la gent de necessitat, que té necessitat de veritat, no? Va al banc i fa una retirada dels depòsits, o tothom ho fa. I aquesta és la fragilitat que té els bancs. És el que es diu en anglès, o sigui, first serve, first arrival, first serve. El primer que arriba és el primer que li donen. I aquesta és la fragilitat. Un cop bancs retirada de bancs, al final, com passa això? Moltes vegades, el paper del Diamond and the Big és un rumor. Si us en recordeu de la pel·lícula Mary Poppins, hi ha el nen, recordeu el nen, que diu, no me'n recordo com ho diu... Diu una cosa i llavors crea un banc rang automàticament. El seu pobre pare, no? El pare que era el fill del pare que treballava.
Però moltes vegades, o aquest banc de Xina, va haver un rumor, i el rumor potser no era la veritat, però mirareu la cua ara, el 2014, al banc de la Xina. Hi ha dos investigadors catalans, en Xavier Vives, ha treballat en que hi ha una relació entre liquiditat i solvència, o sigui, moltes vegades hi ha la retirada de depòsits quan els bancs no són tan bons, i el Xavier Freixas ha treballat no en el bank run d'un banc, però en el bank run del sistema, que són dues investigacions molt importants. Algunes consideracions. No tinc gaire temps, però he explicat el cas d'Irlanda, he explicat el cas del moral hazard. Hi ha molta regulació i supervisió bancària. Una part es diu bail-in. Bail-in significa que una part dels depositants no tenen garantia de depòsits i si hi ha problemes a la banca, ells perdran. I llavors tu fas un bail-out, fas un rescat, només quan aquesta gent hagi perdut. O sigui, la regulació està intentant minimitzar tots aquests costos. La banca en la sombra, a l'ombra, no la puc explicar, ni el Big Tech, ni el Big Tech, ni el Crypto, però és la meva recerca, però m'agradaria explicar-lo. Aquesta complementaritat estratègica que, si vosaltres voleu retirar i tenim un múltiple equilibri, això no és només la banca. Això va ser l'any 92-93, la crisi de les divises, va ser a l'any 2022 amb FTX, el cripto que va caure, va ser el Regne Unit al setembre del 22 amb els pension funds, que no són bancs, va ser el deute públic del 2008. O sigui, aquesta complementaritat estratègica que vosaltres vulgueu retirar vosaltres també, només passa a la banca, passa a moltes parts del sistema financer i fa que el sistema financer sigui extremadament fràgil. M'agradaria parlar en algun moment del Central Bank Digital Currencies, què significa, per la gent i què significa pels bancs. I l'última transparència abans del Bernanke, el Bernanke aniré superràpid, és intentar quin és el sistema financer de regulació i supervisió òptim perquè guanyi la banca. I sempre poso això, alguna persona aquí està a la banca i no vull posar cap problema, això és el New Yorker, però és molt complicat agafar aquest sistema financer perquè si veieu aquestes persones el que estan dient és the new bank regulations will fundamentally change the way we get around them. I si us agrada el Gato Pardo de Tommaso de Lampedusa, amb els aristòcrates italians, el nebot li diu al tio, hem de canviar a l'aristòcrata, hem de canviar a la nova regulació per tenir els mateixos privilegis. I per això jo crec que mai es solucionarà el problema, perquè serà una competició. I els reguladors... Cobren, està bé, el salari dels reguladors cobren, però els salaris d'una persona de la banca o del sistema financer que trobi una forma de reduir l'impacte negatiu de la regulació li pot donar 10 milions, 20 milions, 30 milions i un regulador al cap de setmana anirà a veure una pel·li, anirà al cinema, al teatre i estarà molt bé i molt feliç, però una persona que pot guanyar 30 milions intentant no trencar la regulació, sempre tindrà aquest incentiu. I per això jo crec que això del New Yorker, que és el mateix que el Tommaso de Lampedusa, és el big problem. Això no canviarà. Jo crec que no canviarà. Sempre estarem darrere. No explico el shadow banking system, no tinc temps, no explico això. Explico ara només el Bernanke i després 5 minuts per mi. Explico en Bernanke en 5 minuts. El paper de Bernanke és la recerca de Bernanke és molt, molt bona. Jo crec que ho va fer bé a la Reserva Federal, però el paper és una miqueta més fluix que els altres dos papers. Aquesta és la meva opinió. Però té punts molt, molt importants. I ho vull resumir aquí i en un altre slide. El primer és que les recessions fortes poden causar crisis bancàries, però les crisis bancàries poden causar recessions fortes.
una recessió forta, una crisi bancària, seria el Covid. No? Si hi ha el Covid i el confinament, al final significa problemes per les empreses, problemes per les famílies, això significa un deute més alt i això significa problemes a la banca. O sigui, la banca aquí és passiva. Un altre problema és la crisi del 2008. La banca pren molt risc, tenen pèrdues, tenen liquiditat, tot el que he explicat abans, redueixen el crèdit a l'economia i ven una recessió forta i duradera. Okay? O sigui, la part del Bernanke era dir aquesta és la gran part. No és aquesta, és aquesta. O sigui, les finances no és passiu, és actiu. I també hi ha una part important que moltes vegades es pensava que el problema de la banca era un problema monetari en el sentit de Friedman Schwartz, com els depòsits baixen, els depòsits és diners, és monetari, la gent com té menys diners farà menys consum i llavors menys consum, més atur i tot això. I Bernanke és no. Fa un horse race, no? Compara les dues i troba que el crèdit és més important que la reducció de depòsits. Bàsicament el punt principal és aquí. Això significa, perquè ja no tinc gaire temps, això significa préstecs, això significa bank deposits, això significa la producció industrial. Aquest és l'any 31. Si mireu l'any 31, aquí és quan Alemanya té la crisi bancària. Mireu, passa de 80 a 53. La reducció és brutal de la producció industrial. I què passa abans? Baixen els depòsits dels bancs i baixa el crèdit dels bancs. Molt fort. Aquests números són 30%, 22%, 27%. I bàsicament aquest és el punt. El punt és de demostrar, i ho fa amb aquesta equació, que els problemes de l'economia industrial, el que venen, no venen del diner, M significa diner, money, no venen del money, venen de la banca, del canvi de la banca. I aquest és el punt del Bernanke. Quines limitacions té el Bernanke? La causalitat versus la correlació. Això significa el better data, shocks econometrics, les billions of observations. I l'altre és cap d'aquests papers expliquen el credit boom. I els darrers 5 minuts el voldria parlar de dues coses. La primera és, tinc aquest paper amb aquests tres coautors alemanys. A un paper sobre Alemanya. És molt important treballar amb tres coautors alemanys a un paper a Alemanya. I molt important treballar amb Joachim Boch perquè aquestes dades són dades no són dades digitals i van als arxius aquests, als archives, per agafar les dades. Un paper que va trigar 8 o 9 anys per agafar les dades. Què fem amb aquest paper? Primer de tot, la diferència amb Bernanke. Bernanke eren sèries temporals. Les sèries temporals, o sigui, el paper de Bernanke és una miqueta fluix. És una miqueta fluix. Però no, és un paper fantàstic, però la relació entre problemes de la banca i problemes d'industrial production són contemporanis. Això és T, el mateix mes, i aquí és T. O sigui, si hi ha problemes a la banca, el problema de la banca no pot tenir un problema a l'economia en el mateix temps. Triga el temps, perquè trigues a reduir el crèdit, bla, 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 les empreses triguen temps en incrementar l'atur i tot això. Llavors, per això no explico gaire el paper de... Nosaltres el que fem és... Són 3 minuts en queden, eh? És una miqueta agafar dades una miqueta millors, de no temporals, simplement temporals, però per cada empresa a Alemanya tenim el banc. I després, com els bancs no només tenen la relació amb les empreses, però a tot el territori alemany. I hi ha el poder, amb això vull explicar el poder de cross-section. Alemanya veus crisi bancària, el 31, i el 32 Hitler aconsegueix els màxims vots. Però és un punt, és només un punt.
poden passar moltes coses. Què fem nosaltres? On hi ha més bank failures, problemes de banca, això ho passen a les empreses en la reducció del crèdit, tenen problemes reals i llavors veiem una pujada més gran del nazisme. I com hi ha moltíssimes localitats, a Alemanya ja no és simplement abans o després, sinó és abans i després a molts pobles i ciutats d'Alemanya. I llavors podem fer la relació estadística. Aquesta és la primera. Aquest és el primer. I el segon és que la crisi implica, és una crisi real molt forta, puja al partit nazi, però no és suficient. Hi ha una connexió d'economia i de cultura, actituds culturals. Significa aquesta relació entre la crisi bancària, els efectes reals i la pujada dels nazis és més forta a les àrees que són més antisemites. I l'antisemitisme poden anar als pogroms de l'edat mitjana o als pogroms de finals del segle XIX. Hi ha una interrelació amb la cultura. I finalment, això és la pujada de Hitler, però en aquestes àrees després hi ha més pogroms, el Kristallnacht i la deportació als camps de concentració. O sigui, hi ha una part cultural, i la part cultural aquí van ser els jueus. Aquest és una persona jueva, un banquer, i aquest és un empresari alemany. I el Goldsmith era el banquer més important. O sigui, aquí poden ser jueus, a altres territoris, aquí ja entro en temes complicats, però al Brexit podrien ser els fontaners polacs, altres, els maslins, el que sigui. Però és com un scapegoat. Però hi ha aquesta relació econòmica, bancària, amb cultura. Això és el que trobem a Alemanya. I el darrer minut voldria dir el que vaig presentar la setmana passada al Banc Central Europeu, perquè jo crec que és rellevant per acabar aquesta presentació, per dues raons. La primera és les crisis, el que no faig Bernanke i aquesta gent és d'on venen les crisis. Les crisis venen, això són crisis. Aquest és el punt de la crisi. I si veieu, les crisis tenen un credit boom molt fort. Això és crèdit, real credit, i abans d'una crisi hi ha un credit boom. No és el que he dit abans, és a la història de 140 anys a 17 països. I aquest credit boom va acompanyat normalment en real house prices. La segona que vull dir és a totes les crisis importants, a la Gran Depressió, al Japó, a les crisis escandinàvia, a la crisi més actual, aquests els tipus d'interès nominals, normalment els tipus baixen, estan molt baixos durant una època i després pugen. I llavors ve la crisi. Mateix a Espanya, al Japó, etc. Per què? Aquesta és la darrera slide. Per què? Bueno, aquests són case studies. Ara agafem 68 crisis, perquè les crisis, afortunadament, no passen cada any, crisis financeres, les importants. Estem parlant de crisis importants. 140 anys, 17 països. I el que veiem és que incrementar la política monetària incrementa la probabilitat de la crisi, però només, if and only if, si els tipus d'interès han estat prèviament baixos per un temps llarg. Això és el que passa a la història. És el que tenim actualment ara. Ara. I per què passa això? Quin és el mecanisme? Perquè quan els tipus baixen molt, els tipus d'interès baixen molt i per molt temps, es crea un credit boom i un asset price boom. Això crea fragilitat perquè el crèdit és molt alt, el deute és molt alt, els preus dels actius són molt alts. I què passa després? Hi ha un reversal de rates, els tipus pugen, però pugen sobre una economia molt dèbil, molt fràgil, perquè hi ha hagut una bombolla, hi ha hagut un credit boom, i llavors explota i ve la crisi.
amb algunes recessions, aquesta predicció és el 40%. El 40% no significa que passi, però hi ha un 40% de probabilitats que passi. I la bigger picture que vaig dir al Banc Central Europeu, a l'economista en cap i a la persona alemana de l'Executive Board i als directors generals, és millor pujar els tipus d'interès abans d'entrar en aquest red zone booms, abans de que tinguin un credit boom increïble, un asset price, una bombolla increïble, intentar incrementar una miqueta abans els tipus d'interès. I si estem una miqueta tard, ja estem en un boom molt alt i hem d'incrementar les polítiques monetàries perquè hi ha una inflació, llavors la política macroprudencial. Què significa la política macroprudencial? Potser la banca no li agrada, però és intentar, i això del Banc d'Espanya, també he parlat del Banc d'Espanya, aquest paper, intentar de que la banca, ara que té tants beneficis, intentar que tingui una miqueta més de capital, ja té molt capital, però al final el problema no és la banca, perquè la banca té capital. El problema és que hi ha un sector, i amb això acabo, hi ha un sector molt important de la banca a l'ombra, que té uns riscos increïbles, i després les empreses tenen un deute sobre EBITDA molt alt, perquè van entrar al Covid, hi ha un deute en EBITDA molt alt de les empreses, i ara, després del Covid, tenen més encara, i finalment les famílies amb ingressos baixos no tenen els savings, els estalvis del BIM, perquè tenien ingressos baixos, no feien el teleworking, tenen hipoteques a tipus d'interès i els tipus d'interès han pujat 450 punts. O sigui, potser la banca no té el problema directament, però el problema tindrà les empreses, les famílies i la banca a l'ombra. I això pot donar una crisi. Yes. Gràcies. Bé, moltes gràcies, José Luis, per una presentació fascinant. No tenim massa temps, però m'agradaria que poguéssiu fer algunes preguntes o alguns comentaris. Passeu el micròfon aquí, si us plau. Aquí, sí. Bueno, primer... Se'm sent? No sé. Sí, sí. Bueno, primer de tot, moltes gràcies per la masterclass. Ha estat fascinant. Jo m'hauria quedat un parell d'hores més. Faré tres comentaris sobre tres cosetes. Una cosa que has dit una mica de passada. Has vingut a dir que era bo que hi hagués molta competència al sistema bancari i que menys competència no és tan bo. Jo et diria careful what you wish for, perquè Northern Rock era un competidor molt ferotge. I a Espanya, durant el boom, va haver una competència brutal amb marges per l'expansió geogràfica de moltes entitats, etc. I al final això contribueix també a l'expansió del crèdit, diguem-ne, mal donat, perquè també amb marges molt petits la manera d'intentar ser rentable és augmentar molt els actius, incrementar el balanç. Per tant, portat a l'extrem, i estic, òbviament no és la solució òptima, però un banc, un monopoli, jo crec que faria una banca superavorrida. No és el que vols, però jo crec que un excés de competència també pot ser dolent. Segon comentari, t'he vist molt negatiu en termes de la situació actual i de més. Jo només vull puntualitzar una cosa, un parell de dades que poden ser útils, perquè és veritat que tots pensem, ostres, la pujada de 400 i pico punts bàsics, els tipus d'interès. Jo estic a CaixaBank, la hipoteca mitja, i aquí és veritat, i et reconec, una cosa són les mitges o la mediana i una altra cosa la distribució. Però la hipoteca mitja pendent són de 65.000 euros. 65.000 euros que abans de les pujades de tipus suposaven potser un esforç del 20% de la renda disponible d'aquesta família i que després de les pujades suposarà un esforç del 25%. Per tant, en promig, jo crec que en promig no tenim un problema. Podem tenir un problema a les cues. Quan grosses són aquestes cues? El governador va sortir ahir amb un discurs dient que amb les pujades de tipus d'interès el percentatge de famílies que passarien a tenir un servei, un esforç
per servir el seu deute per damunt del 40% de la seva renda disponible, arribaria al 14%, de l'11 al 14%. Per tant, a veure, són xifres que jo crec que, malauradament, segur que suposaran un estrès, suposaran una pujada de les taxes de morositat, però jo crec que també és important quantificar i automatitzar una mica algunes d'aquestes xifres. I l'últim és, jo crec que has explicat molt bé, diguem-ne, el trinomi, no?, entre la necessitat de tenir una base estable de finançament, unes inversions, diguem-ne, que no siguin excessivament arriscades, ben fetes, un actiu sa, i després suficient equity per absorbir pèrdues perquè pugui passar. Després deies, escolta, mai a la vida solucionarem aquest problema, perquè el tema és de political economy o el que sigui. Però sí que és veritat que en els darrers 15 anys s'ha doblat els requisits, bàsicament, no menys rodons, s'han doblat els requisits de recursos propis, de fons propis, s'ha reforçat molt tota la supervisió microprudencial, s'ha posat tot un esquema macro-pru que jo crec que encara està per veure si funcionaria o no funcionaria, perquè no s'ha testejat. S'han posat ràtios de finançament estable. O sigui, jo diria, a la banca podem discutir si potser caldria una mica més, una mica menys, però jo crec que s'ha fet molt, jo crec que està fora de dubte. Estic d'acord amb tu que hi ha tota una banda de shadow banking que encara està fora de l'escope de totes aquestes regulacions. I lligat a això, tenim ara una prioritat al damunt de la taula a la Unió Europea, que és la Capital Markets Union, que el que vol és més shadow banking. O sigui que ojo també amb el tema aquest de Capital Markets Union, jo diria. Són els comentaris que volia fer. Gràcies. Vols fer un... Sí, superràpid. Una resposta, però deixem temps també. Agradaria que digués algunes preguntes. Totalment d'acord. Només dir-te que aquí és important que si estem a la red zone. A la red zone significa que tinc un crèdit molt alt i un preu d'actius molt alt i després puges. De fet, Isabel Schnabel, la representant alemana de l'Executive Board, li deia que Alemanya tenia més problemes que Espanya, perquè normalment Espanya té més problemes, perquè Alemanya ha pujat més el crèdit que aquí. O sigui, que sí, això no és, el paper aquest no és simplement un missatge per Catalunya o per Espanya. En aquest sentit, a Alemanya hi ha més red zone, un boom més alt ara mateix que abans, o sigui, completament. El shadow banking system, si ho hem vist al darrer temps, el FTX del cripto és el mateix complementaritat estratègiques, és el mateix funcionament i va col·lapsar Silvergate, FTX, tot això del cripto. Al setembre del 22, va ser increïble, però al setembre del 22, amb el UK Mini Budget, els pension funds van tenir uns problemes, l'LDI, liquidity, o sigui, l'LDI, i un dilluns a la tarda no hi havia cap trade del deute públic d'Anglaterra, dels gilts. I és un deute escrit en pounds, perquè nosaltres hem tingut problemes de deute públic perquè són euros i nosaltres no controlem la màquina d'euros. O sigui, shadow banks i tot això. I l'últim de la competència, hi ha un país, Canadà, que no té mai problemes de banca, de crisi bancària, i la competència és molt baixa. I només dir el per què. Quan tens competència baixa, els beneficis, no presents sinó futurs, són molt alts, perquè no tens competència. I el capital és no només explícit el que surt al balanç, sinó implícit en el sentit els guanys que faràs en el futur. Menys competència significa més beneficis, menys risc. I hi ha problemes de competència. I una competència excessiva a la banca pot portar a moltíssim risc. És el punt mig. Jo no sé quin és el punt mig, però ja es necessita el punt mig. Sí, aquestes mestres. Una altra pregunta? Fem el Jordi després a tu. Perdó? Si vols identificar-te. Jordi Cavaller, de la Universitat Autònoma.
No, bàsicament el que voldria només és que ja que ens ho has posat amb safata i ho has dit diverses vegades, que és el tema de les digital currencies emeses per bancs centrals i telegràficament dues coses. Una, quina relació tindria la seva implementació generalitzada per les crisis financeres, si ho accentuaria, si ho mitigaria, per una banda, i l'altra és amb un model en què això realment s'imposés, quin efecte això tindria sobre la banca comercial i el paper d'intermediació que fan els bancs comercials? El Central Bank Digital Currency, CBDC, encara no tenim no sabem com passarà, però si fos un competidor total, total, el problema és que si tinguéssim una crisi, normalment tindríem més seguretat de posar els depòsits al Central Bank que al Santander. No poso un banc d'aquí, poso el Santander. Per què? Perquè confiem més en l'emissor de l'euro, no? I posaríem els diners allà. Si tothom fem això, la banca normal comercial faria fallida. Llavors no ho faran. Però el segon problema és que qui farà els préstecs? I el punt d'aquí, del Diamond and Deepic i tot això, és que la banca és molt necessària per fer tot aquest screening i monitor als préstecs de les empreses. No tant dels mortgages, però de les empreses seguríssim. De fet, el fintech és molt bo als mortgages, però no tant a les empreses. Llavors, el que jo crec que passarà, amb un percentatge alt, és que hi haurà CBDC. Hi ha menys probabilitat ara, perquè després de tots els problemes del cripto, de Facebook, amb la nou currency i tot això, tenen més necessitat de fer-ho, però quan ho facin, el que faran és, nosaltres, els nostres diners en un banc, hi ha dues raons, storage i payments. Per payments, simplement per payments, poden dir, per 1.000 euros o 2.000 pots fer un depòsit al Central Bank Digital Currency, però això no és suficient per fer préstecs a les empreses. Llavors poses aquest límit i llavors la resta ho posaràs a la banca tradicional i la banca tradicional continuarà. Si no diuen posem el límit a 1.000, 2.000, 3.000 euros, el que faran diran a 1.000, 2.000, 3.000 euros et dono un tipus d'interès normal, però si vols posar 10.000, 20.000, 3.000, 4.000, et carrego un interès negatiu molt alt. O sigui que faran els dos. Jo per això soc optimista a la banca. Hi ha una pregunta allà al darrere. Hola, buenas tardes. Gracias por la presentación, muy interesante. Mi pregunta es sobre un artículo de un reporte especial de The Economist que leí hace unos meses, donde básicamente hablaban de la posibilidad que los bancos centrales cambiaran el target de la inflación desde un 2% hasta un 4%. ¿Cómo se me ocurrió este recuerdo? Porque cuando vi el gráfico donde había las crisis más importantes, usted subrayaba cómo fueran ¿cómo se dice? Fueran si vas a inglés, before there were like there wasn't the interest rate were very low, so antes de las crisis los tipos de interés eran muy bajos. Y esto me hace pensar a los tipos de interés que el Banco Central mantuvo bajos antes de la crisis del COVID, debidamente al hecho de que la economía europea tenía un dinamismo muy bajo. Y entonces, ahora que estamos viviendo una inflación que es debida a un shock de la oferta, y como usted nos enseñó antes, los bancos están muy expuestos a un riesgo crediticio, dado que la parte del equity es muy baja.
poner una inflación a un 4% como target no podría ayudar los bancos a tener márgenes de beneficio más altos y también hacer que la política monetaria tome más eficiencia? ¿Cree que es posible o sí, que se tome esta...? Aquesta és una pregunta complicada i en Jordi podria donar una resposta millor que la meva. La meva resposta serà més de finances. La deflació és molt dolenta pel deute, perquè el deute està en termes nominals i una deflació, és a dir, una inflació negativa, el que fa és incrementar el problema del deute real. Horrible. Fisher, el primer econometrica, a l'any 33 ho va parlar d'això, ho va demostrar. El segon punt és que la nostra inflació, la inflació més alta en general redueix el valor real de la deute perquè està en nominal i això és positiu. El problema nosaltres que tenim la inflació en aquest moment no és una inflació normal, és un, com es diu en anglès, un change in the terms of trade. Nosaltres som un país importador d'energia i llavors som més pobres ara. I potser hi ha una lluita de segon round entre salaris i marges una miqueta per pujar, no? Però som més pobres perquè és un change in the terms of credit. O sigui, nosaltres paguem més cara l'energia. Després, el Banc Central, el paper fonamental de la banca central, pensa que els diners són fiat, no estan back, o sigui, són fiat. Llavors, depenen de la credibilitat. Si al mig de la crisi dius no un 2%, ara un 4%, la credibilitat aquesta comença a trontollar. Jo en aquest sentit seria molt, molt negatiu. Però l'últim punt que dius, hi ha un problema d'oferta, no només un problema de demanda, i amb el paper aquest que vull dir, amb el paper aquest darrer, és que no podem pujar els tipus. Primer de tot, Friedman té dos tipus, 62-69, sobre el lax de la política monetària. Hem de tenir en compte que hi ha lax de la política monetària, com deies tu, triguen en pujar els tipus, els de depòsits, els de crèdit. El governador va dir que el 59% del crèdit ha canviat i el 15% dels depòsits, o sigui, no, la transmissió triga, el que es diu en anglès lax, i llavors el que vull dir amb això és, com els problemes són d'oferta, no tant de demanda, i es triga temps, i no volem canviar la credibilitat del Banc Central Europeu, és tenir una miqueta en compte que quan pugen els tipus d'interès no és només una possible recessió, quan el que anomenen hard landing versus soft landing, és que les crisis financeres apareixen. Però la inflació no és la solució, No és la solució. Bueno, crec que s'ha fet una mica tard, hauríem de deixar-ho aquí. Moltes gràcies, José Luis, per aquesta presentació tan fantàstica i gràcies a tots i totes per la vostra participació. Fins la propera.